El so dels telers de l'antiga fàbrica tèxtil de Granollers ha donat pas aquest diumenge a tot tipus de sons electrònics i alternatius. Roca Humbert ha acollit la segona edició del Minibit, el festival de música alternativa, pensada per tots els públics. L'objectiu una mica del festival és posar a l'abast de la gent el coneixement d'aquesta música, que està una mica fora dels canals convencionals, perquè la puguin descobrir, perquè és molt interessant sota el nostre punt de vista i és música feta aquí a prop, amb grups de Barcelona, de Granollers, d'Osona, de tot el nostre entorn, i creiem que és molt important per potenciar aquest tipus de música i també perquè la gent petita i les famílies la coneguin. Per entrar-hi tothom, i això inclou els més petits, havien de posar-se la pulsera típica de tot concert de música. Un cop dins hi havia activitats per tots els gustos, maquillatge, jocs, manualitats, concerts de rock, de pop, i entre les propostes algunes novetats, com ara... Un karaoke per adults, hi ha tallers d'electrònica, tallers de jazz dance, màquines, gent que pot cantar, els nanos també poden tocar instruments de guitarres elèctriques, bateries... També una mica és acostar i fer una mica de base, no? Perquè aquests nanos puguin tocar una guitarra elèctrica, que potser no hi tenen accés, no? De vegades, o puguin tocar una bateria real i puguin pujar dalt d'un escenari. Aquest any el festival ha augmentat la seva capacitat en 200 persones més i ha exhaurit les 1.000 entrades disponibles. Entre les famílies n'hi havia que repetien l'experiència de l'any passat i d'altres que s'havien animat a provar-ho per primer cop. Bueno, pues és la primera vegada, ens van informar famílies del col·le i la veritat és que, bueno, amb ganes de passar-ho molt bé, a veure què tal la primera experiència en el Minibit. Vam mirar l'any passat i els hem enredat amb ells de, ostres, que va estar molt bé, i ens, bueno, això, encara aquest any fan més tallers per peques, doncs que s'animin a fer alguna coseta. És el segon any que venim, ja l'any passat ja vam venir, ens va agradar molt l'any passat i, bueno, repetim perquè l'experiència va ser molt positiva. I, bueno, venim a passar-nos-ho bé, a passar un matí de diumenge diferent i a escoltar bona música. I què, tu passes bé o no? Sí! Digue la noia. Sí! I què, hem ballat, ja hem cantat, no? Sí. I anem a un concert, digue-li. Anem a un concert. Grans i petits han seguit ballant i cantant durant gairebé tot el dia, i és que la música no ha deixat de sonar a Granollers fins a les 7 de la tarda.